El record del cardenal va romandre viu a la seva terra, alimentat per l'afecte de molta gent més enllà del seu àmbit eclesial. De seguida esdevingué una figura emblemàtica. Molt especialment Cambrils el va seguir recordant. Ja l'any 1947, l'Ajuntament va acordar erigir un monument en la seva memòria a la plaça de l'Església de Santa Maria, que no es va poder fer fins després de la mort de Franco. El 1959 fou nomenat fill il·lustre i l'any 1968, amb motiu del centenari del seu naixement, es reivindicà públicament la seva figura amb actes populars. 16 de maig de 1978. Finalment, es va poder realitzar allò que el cardenal havia disposat. Desitjo que les meves despulles siguin traslladades a Tarragona i soterrades a la capella de Sant Fructuós o la del Santíssim Sagrament de la Catedral, juntament amb les que s'hagin trobat del meu mai no oblidat bisbe auxiliar, el benamat doctor Borràs, al cel sia. No vull ni oració fúnebre ni honors de cap mena. Desitjo morir i ésser soterrat amb la mateixa humilitat i senzillesa amb què he viscut. El 15 de maig de 1978, una delegació encapçalada per l'arquebisbe de Tarragona, Pont i Gol, va viatjar fins a Balsent, on els cartoixans els lliuraven el taüt amb les despulles del cardenal. L'endemà arribava a Cambrils, enmig del fervor popular, i s'inaugurava l'escultura finalment erigida a la plaça de l'Església. Tot seguit, el seguici continuà camí fins a la Catedral de Tarragona, on les seves despulles foren soterrades a la capella de Sant Fructuós. La seva figura i el seu llegat han romàs presents. Entre altres homenatges, el 1993, Cambrils li va dedicar un cicle commemoratiu del 50enari de la seva mort. Per la seva trajectòria i la seva coherència, no és casual que moltes poblacions catalanes tinguin carrers dedicats a aquell que ha merescut el qualificatiu de Cardenal de la Pau.